ànim, ànim, defensem els nostres drets. Bon dia, confinats polítics. Avui he posat una màscara homologada pel govern de Madrid. Un govern que considera que la paraula, sobretot quan és catalana, és tan perillosa i tan contagiosa com el virus. Doncs avui, per la tercera caminada sobre les cançons de Joan Pau Giner, els hi dedicarem aquesta estona. La gent puta. Gràcies a Déu, sabeu pas tota. Més n'hi ha tanta de gent puta que els hi dediqui una cançó. Com se foten de la música, que els espanta la política, els hi faré pas cap lliçó. Val pas la pena de ser dolents, mais que s'ho tinguin ben presents, fa 3.000 anys que ens fan perdents. Tant són de dreta com d'esquerra. Tant se'ls hi fot que hi ha guerra i fan maneres de burgès. Fan pas la cara de nosaltres. Com si tinguéssim por dels altres. Te mires sempre de través. El que afecciona són baralles i quan el poble sai les banyes, tanquen la porta del carrer. Per això, com tothom, treballen. Mengen, beuen, dormen i ballen, mais sempre amb qui té més calés. Gràcies de Déu, sabeu pas tota, mais n'hi ha tanta de gent puta que els hi agradarà la cançó. Llibertat, presos polítics. Ànim, omplirem tots els carrers. En diuen justícia d'aquesta brutícia.